El grup polític que represento, amb motiu de l'aprovació del pressupost d'enguany, ja va manifestar mitjançant un escrit que es va presentar el mes de gener els seus dubtes sobre la forma en què s'anivellava el pressupost amb la dotació exagerada d'algunes partides d'ingressos. Concretament, van fer referència a l'IBI d'exercicis anteriors, l'impost sobre l'increment de valors dels terrenys de naturalesa urbana, conegut com plusvàlua, la taxa de llicències d'obres i l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Amb l'avançament de les dades de recaptació del mes d'octubre, es posa de manifest que de plusvàlues es portava recaptat un 73% del que es va preveure, de la taxa per llicències urbanístiques un 65%, de l'import sobre construccions, instal·lacions i obres un 36%, i per endarreriments de l'IBI no s'ha recaptat ni un sol euro. Tenint en compte que el 31 de desembre del 2010 el romanent de tresoreria era negatiu de 4.970.000 euros i que durant l'exercici 2011 no sembla que s'hagin adoptat mesures per reequilibrar aquesta situació, quina és la previsió que té el govern sobre el romanent de tresoreria que hi haurà a 31 de desembre del 2011 i quina és la previsió del resultat pressupostari a aquesta mateixa data? Formuli les tres preguntes, si li considera. És que són de temes bastant diferents. I potser... Si vol, formuli les tres preguntes. Serà un cacau, eh? Doncs així vostè formula la pregunta, li contestem i cedim la paraula al senyor Font, perquè si no vostè tindria una posició d'avantatge, que igual algun altre grup vol prendre la iniciativa de preguntar al govern amb alguna altra qüestió. Va, em sembla bé. Li sembla correcte? Sí. Doncs vinga, té la paraula al senyor Font, al senyor Toro. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, la consideració del pressupost l'hem de fer en conjunt, no solament sobre el capítol 1, que efectivament té un desajust estructural. El capítol 1 són tots els impostos que fan referència a construccions. La situació de la construcció és de tots coneguda i el desplome dels ingressos que s'ha produït no és patrimoni de l'Ajuntament de Figueres, sinó que és una qüestió que està afectant a totes les administracions arreu de l'Estat espanyol i no solament en aquí. Des del punt de vista global del pressupost, si ha tingut accés en aquesta documentació, per tant, com a drets recaptats bruts en aquests moments o drets reconeguts bruts en aquests moments, són 46.311.043 i els nets 45.687 sobre un total del pressupost que era de 48.636. Per tant, en aquests moments el decalatge entre una xifra i l'altra són de 3 milions. D'acord. Li comunico que, a més, ahir o aquest dematí encara rebíem alguna liquidació de 500 i escaig mil euros per l'ICIO, l'impost de construccions, que fa que pues, aquesta xifra encara podrà disminuir. L'anticipació concreta, absoluta, definida de quin serà la liquidació del pressupost del 2011 no li puc donar en aquests moments. El que sí que tinc és la confiança de que serà inferior, des de luego, en la xifra que es va assolir en el 2010. I sí que s'estan prenent mesures de contenció de la despesa i s'estan prenent mesures de cares al pressupost del 2012 que properament, el proper dimecres, com hem quedat ja, tinc l'esperança de poder-los facilitar un anticip d'aquest pressupost, un projecte d'aquest pressupost per poder-lo discutir en les properes setmanes i aprovar-lo amb el màxim consens possible. Però repeteixo, avançar-li en aquests moments quin serà la xifra absoluta de la liquidació del pressupost és difícil en aquests moments, però des de luego inferior, entenc, per les xifres que tenim en aquests moments en la que hi havia en l'exercici anterior. Moltes gràcies, senyor Toro. Té la paraula novament. Bé, vostè comenta que el decalatge del pressupost total és de, m'ha comentat, de 3 milions d'euros aproximadament, ara com està. Bé, tenint en compte que hi havia una previsió de 2.615.000 euros d'endarreriments d'IBI que no s'ha recaptat ni un sol euro i sembla ser que ni es recaptarà, podríem dir que com a mínim el decalatge serà de 2.615.000 euros? Això serà un mínim? Gràcies, senyor alcalde. Bé, el fet que una partida no es compleixi, encara que sigui en termes absoluts, no significa que altres partides no puguin recaptar més del que tenien previst inicialment. Per tant, no vol dir que aquesta xifra de 2.600.000 tingui que ser en termes absoluts el que sigui el total del pressupost, perquè pot haver-hi, repeteixo, altres partides en les que s'està recaptant més. De fet, això passa en algunes de les partides. Hauríem de fer ara un repàs global de totes i cada una de les que hi ha aquí, però repeteixo, si amb una no se'n fa
ni un euro del concepte d'ingrés, però n'hi ha un altre que n'hi havia previst un milió i se'n fa 1.500.000, significa que compensa en part aquella altra en la que s'havien de fer 2.600. Per tant, no és una xifra que puguem donar com a vàlida ara mateix. Moltes gràcies, senyor Toro. En tot cas, recordi que la legislació ens obliga a presentar la liquidació de l'exercici a 28 de febrer. A 28 de febrer s'ha d'haver liquidat l'exercici anterior. Per tant, tot el que sigui ara pot ser estimatiu, però en definitiva són pronòstics, amb una base fonamentada, que és l'estat actual d'execució, però jo crec que és una mica imprudent anar precipitant dades que poden entrar en una dinàmica de ball de xifres que encara no és exacta. Ja tindrà ocasió vostè de fer la valoració oportuna abans o immediatament a l'entorn del 28 de febrer, que és quan la llei ens demana que liquidem el pressupost. Té la paraula el senyor Font.